Hola, soc Bertín Osborne i aquesta vegada anem a entrevistar a quatre dels personatges de la pel·lícula Torrente 6. Anem a veure. Hola, Flo! Hombre, Bertí, com estàs? Molt bé, encantat d'estar a casa teva. Passa cap a dins. No hi ha ningú més? Què collons? No hi ha ningú més? Com estàs? Martí! Passa cap a dins. Aquesta vegada sí que no hi ha ningú més. Flo! Home, com estàs? Com estàs? Molt bé. Passa cap a dins tu, també. Ja sí que no hi ha ningú més. Anem a veure. Hola, com estàs? Sí, com estàs? Estàs bé? Molt bé, molt bé. Aquesta vegada sí que ja no hi ha ningú més. I això què és? És un plat. Un plat, és una receta familiar. És el millor plat que ha cuinat ma mare. Ara? Un poquet de sal i està obert per a que es toste per dins. Ja estaria. Molt bo. Sí, ho vols provar? Per favor, prova-ho. Millor tu. És el teu plat. Després. Vale. Bueno, ara. Avui vaig fer la receta que m'ensenyó ma mare, que és la receta més familiar del món, perquè la digo jo, ja està. Saps? Vale. I els ingredients? Esto me parece a mí. És pa amb pa, xiquet, ja està. Pa amb pa. Sí, ja està. Esto me parece a mí que... Que no. Que no, no funciona mucho, la verdad. Joder, no voleu? Molt bé. Ara el truquet d'esta receta és meter el pa, saps? Dins del pa. Sí. Lo metes, això. Ahí. I el dobles. I esto está molt ric, xiquet. No, prova, prova. Prova, prova. No? Buah. Molt bo. Te mola? Buah, està perfecte. I ja està. I tu què vols? Pues jo tinc fam de galetes. Ah, una galeta. No, no, així no, és bones. Crec que tinc les galetes. Anem a veure. Així no? No, jo penso que no. Ah! Estic més llet. Toma. Senyor, aquestes són galetes? Sí, sí, segur. Segur? Seguríssim. Menja. Sí, estan molt bones. A on les has comprat? Menja. Quina, Flor? Jo que menjo tots els dies aquí a la meva casa, un poquet de falge. Una naranja al foc. Això, aixina, i l'últim toque. Ara, aixina. Aixina queda molt bé. Sí? Per a tu. Per a mi? Tu ho vols? Tu no vols. Ho menjo jo perquè està molt bo. Per a mi. Vale, igual. D'acord, xicotets. Aquesta pregunta és un poc general, però... Molt bé. De xicotets, volíeu ser còmics? A veure, Martí. Jo, de xicotet, volia ser astronauta. Com qualsevol xicotet, bàsicament. Però em vaig desviar i, doncs, em vaig acabar sent còmic. Còmic? Jo volia ser jugador de petanca. Però no hi havia futur, i com a còmic tampoc veia molt futur, però al final vaig ser còmic. D'acord. I vosaltres què voleu ser?
A mi la veritat és que no m'importava res, perquè a mi els estudis se m'hi donaven molt mal. Jo volia ser qualsevol cosa de profit. Jo des de petit feia gracietes a la meva classe i era el típic pallasso. I vaig provar amb un públic a un teatre i va salir molt bé i va sorgir. D'acord. Ens hem posat així per a gravar més còmode. Santiago Segura, tu t'engreixes per a gravar Torrente? La veritat és que sí. Mi truquet per a engreixer és fent la dreta del bollicau i ja està, xiquet. Amb tu, José Mota, tu com t'has pogut imaginar o córrer tots els personatges? Mira, jo veig vídeos de risa de l'actualitat, pel·lícules còmiques antigues, a còmics molt bons, antics, i memes de l'actualitat. Això és tot. Napoleón, gravaries una escena con la teva germana? Espera un moment. Si te soc sincer, jo nunca m'he imaginat gravar una escena romàntica amb la meva germana. És un poquet perturbador. No sé, Bertí, se t'està llint de les mans, eh? Les sabates, per favor, les sabates. Ui, sí. I Flo, on està Crispin? Pues ara mateix està a la vostra, però no vol parlar amb tu. Ah, no? Ah. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Fora, fora de la meva casa. Fora. No, no, no! Fora ja! Fora! Fora, eh? Fora. Tu! Fora! Fora de la meva casa. Fora de la meva casa. Dame, fora, fora. Fora, tot el món. Què t'ha passat, Bertí? No t'ho veies? Xiquets, ja hem acabat el dia d'avui. Bertí s'ha cabrellat, no sé per què, perquè som uns xics excel·lents. Què passa? Fora de la meva casa! Fora de la meva casa! Corral! Corral! From you, take time and pain.